Parc de la Mà Pictures els presenta una nova edició del cicle Cinema a la Fresca. Siguin benvinguts tots, grans i petits. Agafin seient o, si volen, el poden portar de casa seva. I entre escena i escena, un mos. Un bocata o coses fetes de casa, com truita o algo així. Unas galletitas, unas cortecitas, la pinza de la ropa. A primera fila o a la darrera no hi ha problemes de visió i menys amb aquesta pantalla inflable, la més gran de les Balears, amb els seus 12 metres de llarg per 6 d'altura. El mateix sistema de projecció, en 35, i és un format que està molt bé per pantalla, per projectar. Sí, també les mascotes no se volen perdre i els vehicles de 4 rodes i també els de 2 són ben rebuts. No, me quedaré a ver la película. I la bici? La bici aparcada. De més 1.500 persones es van aplegar només a nit per gaudir del cinema a la fresca i enguany el cicle ha acollit més espectadors que mai. Això cada vegada està més ple, abans venies i no trobaven ningú, però fan bones pel·lícules. I va de sofrir aquesta calor, aquesta humitat, doncs mira, surts aquí, veus gent que s'ho està passant bé, sí, me parece molt bona iniciativa, clar que sí. Me parece estupendo, gratuito y en época de crisis, genial, está esto a reventar. El cicle acaba el 29 d'agost amb l'estrena d'Avatar, un final brillant i espectacular, igual que la lluna plena de nit al Parc de la Mà de Palma. Así que la prisionera paciente. Perdón, la paciente. Una tal Rachel Solano.